I de fora fervent que me fa sentir petit. Hola, Toni. Saps que estic content que donen aquest premi a en Toni? Una persona molt compromesa en la societat, en la cultura, que sí que denuncia fets que sempre són poc coneguts i que la gent no hi ella el difon. Toni, enhorabona, de part meva, dels amics de Mallorca i d'en Miquel, nosaltres i tots. Una abraçada i enhorabona, Toni. Hola, Antonyet, que m'han dit que et donen un collut aquest any, eh? Mira, no se m'acut ningú millor que tu que el mereixi. Per la teva ajuda que fas als nens donant classes de teatre, que saps que ho necessiten de veritat, ajudant als nens del Sàhara també i sobretot riure i fent riure, que és el que més agrada d'anar a treballar amb tu. Res, que ho celebro molt, que el disfrutis i sobretot compte que posa que és per la teva trajectòria, que ja no tens una edat, amic? Vinga, una abraçada molt gran i felicitats. M'he fotut un ensurt important, perquè jo em pensava que amb el Toni li donava els premis Gollum. Clar, el Gollum és aquell bitxo que sortia El Senyor de los Anillos, que feia allò de mi tesoro, mi tesoro, i pensava, és que ningú millor que el Toni perquè li puguin donar aquest premi, perquè amb el nas que té i la cara que té, doncs ja és normal que li doni el premi Gollum, perquè ningú s'assembla tant al Toni com el Gollum, ni molt menys. Però no, després ja m'he assabentat que no era el Gollum, sinó que era el Golut, que era el Premi Golut que els doneu a la gent, als actors, a algú que hagi destacat per la seva compromís social a través de la seva feina, o concretament del cinema, del teatre. I us puc dir que no conec ningú més compromès socialment que el Toni Albà. Per això es mereix aquest premi, per això es mereix el Premi Gollum que avui li doneu. Vigileu-lo, més que res vigileu-lo, perquè el Toni amb un premi a les mans no se sap mai què pot fer. Li hauria de donar molts premis amb el Toni. Un, el Gollum per compromís social, però també li hauria de donar el premi que aquí li donaria jo per bon company i per ser un tio hipertreballador i per ser una de les persones que més m'ha acompanyat al llarg de la meva carrera. Toni, un petó, tu mereixes tot i molt més. Com podeu veure, Toni, aquesta no és una localització qualsevol. Tenint en compte el barri on soc a Barcelona ara mateix, m'ha costat trobar-ho, però ho he trobat. Què dir? Doncs que et mereixes tots els reconeixements del món, que ha sigut un plaer sempre i espero en un futur també treballar al teu costat perquè de la teva tenacitat, de la teva perseverança, que són més o menys sinònims, del teu bon humor, de la teva generositat. Ets una escola d'interpretació i d'humanitat amb potes i que tots volem saber on estava la marmita d'energia, on era quan hi vas caure de petit, perquè més d'un dia ens caldria més d'un. Doncs res, que molts pollellos i pic, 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 pic. Quina vergonya, estic fent això al mig del carrer, Però això només es fa per gent com tu, Toni. Un petó. Mua! Hola, Toni, t'estimo molt. Me n'alegro moltíssim que rebis aquest premi. Suposo que no han trobat ningú millor per donar-li, ja que, sí, com a tio gollut, aquí series tu i ningú més que tu. No, i realment crec que és un reconeixement per tota la teva carrera, per les milions de coses que fas, per lo molt bé que ho fas i per com t'impliques en les coses. Així que crec que no hi ha persona millor per donar-li aquest premi, que trobo que hi han trigat, crec que és la quarta edició, o sigui que han trigat 4 anys a donar-t'ho, no ho entenc. Així que, res, que em sembla gollut que te l'hagin donat. Així que un petó molt gordo y un beso. Te quiero, Juanito, y siempre te querré, tú lo sabes. Adiós. Toni, m'alegro que et donguin a tu el gollut perquè ets un tio collonut. Carinyo, moltíssimes felicitats, tu mereixes. Has sigut un gran pare d'escenari en tots els sentits. Muchas gracias, papá. Ets un tio que té un cor tan gran com el sentit de l'humor. O sigui, imagina't. Pollello, molts petons i agafa aquest premi amb molta força perquè te'l mereixes. Petonàs. Soc Abel Rufián. Toni, una abraçada. T'envio molt d'afecte, molt de carinyo, molt d'amor. Saps que ets l'únic rei que reconeixem els republicans. M'agradaria molt ser amb tu i em demanen aquest vídeo.
on t'envio, repeteixo, moltes abraçades, molt d'afecte, molt d'amor i continua com sempre. Força, Toni. Nena, saps com funciona el mòbil? Que haig de gravar un vídeo. Sí. No, pels del Festival Gullut, que m'han dit que envio un vídeo parlant del Toni Puntí. El Toni Puntí no el conec, no, m'han dit que li digui 4 coses, que sí, li volen fer una mena d'homenatge i posaran uns vídeos i volen que jo digui alguna... No ho sé, per què m'ho han dit? No ho sé, no el conec, s'han equivocat, però ara no els diré, mira que us heu equivocat, els hi faig i ja està, saps què vull dir? Saps com funciona això? El play, el rècord, aquest, el Frewin o Win, que aquest ja... Calla. A veure si ets a parlar del Toni Albà. No, em van dir Toni Punt... No ho entenc. Sí, el Toni Albà sí que el conec, clar. Collons, i tu també, és aquell actor tan bo, tan maco, aquell és una molt bona persona, és un molt bon director còmic, ja ho saps, que ha fet molts muntatges, sí, home, sí, l'Ombra, la comèdia dels errors, moltes coses que no para, és molt bo, no, sí, el Toni Albà sí que el conec, el Puntí no, però és igual, diré qualsevol tonteria, és el de TV3, el de Cultura, el Toni, sí, bueno, escolta, saps com funciona això? A veure si ho trobo, aquí, play, calla, ja està, va, calla, ja està, calla ara, calla, ja, va, vinga, 1, 2...